Encén el llum. Això ens va bé. Ei, què fas? Ei, això és una escola, què collons vols? Estem buscant refugi i aquest lloc ens va bé. No, de cap manera. Aquí ningú no hi farà res. Això ho decidiré jo. I si m'hi nego? Puc denunciar-te? A partir d'ara treballaràs per nosaltres i amb nosaltres. Sou dels maquis? No ho faré. I tant que ho faràs. I per què ho he de fer? Per dues raons. Ahir vas estar a Barcelona i vas intentar matar el Targa. No, jo ahir era a la Seu, de cap manera. Sé què ha de passar que vas fer i la moto que acabo de veure és la mateixa. Ahir teníem planificats tots els detalls per tal d'executar el Targa i tu ens ho vas fotre a l'aire. Ara et toca arreglar-ho. No, jo només sóc la mestra de Torena, I res encara més. seguiràs sent la mestra com si res. La segona raó, vas intentar matar el Targa a cara descoberta. Tothom et va veure i segurament ell també et va veure. No, ell no em va veure. Ell no sap res. Oh, això t'ho fa creure. Segurament només espera saber qui et va induir a fer-ho. Després ho pagaràs tu i la teva família. No tinc família. Sí que en tens. El teu marit et va deixar i no saps on para. Ajuda'ns de grat i potser t'ajudarem a trobar-lo.